El pont del diable. Fa molt de temps, al poble català d'Isòvol vivia una noia, la Poneta. La Poneta treballava com a criada en una casa senyorial, en la qual havia de fer moltes tasques pesades. La més dura era anar per aigua. La font estava a l'altre cantó del riu i la Poneta el creuava com podia amb els 2 càntirs a cada mà. A més, en èpoques de pluja el riu creixia de cop i volta i si enxampava algú creuant-lo, quin drama! Cada any desapareixia alguna criada perquè se l'enduia a l'aigua. La Poneta tots els matins demanava a les estrelles, a la lluna i al cel «Que avui no plogui, sisplau!». Un matí, un caçador va veure la Poneta suplicar. S'apropà a ella i li va xiu-xiuejar. «Invoca en Satanàs!». «Qui és en Satanàs?». «El diable!». El caçador va marxar i la Poneta va pensar per a si. «No tinc res a perdre, li cridaré». Dit i fet, la Poneta va invocar en Satanàs. «Demano al diable que el riu no se m'emporti, ni avui ni mai». La Poneta passà tot el dia esperant a que arribés el diable. Se li va aparèixer al capvespre, envoltat de fum i amb una intensa olor de sofre. «He sentit la teva petició», li va dir, «i et proposo un tracte». «Quin tracte?». «Construiré un pont abans de que canti el gall i, a canvi, em donaràs la teva ànima». A la Poneta quasi se li surt el cor del pit. «Donar l'ànima és perdre la vida», va pensar per a si. Però se li va ocórrer una idea i li va encaixar la mà al diable. «D'acord». El diable començà a construir el pont aquella mateixa nit. Clonc, clonc, clonc. La Poneta no pagava ull. Havia d'esperar el moment oportú. «No falta massa!», va dir el diable en un moment donat. La Poneta va veure que al diable només li faltava posar la barana al pont. Així doncs, va agafar la llum d'oli i va anar cap al galliner. En veure la llum del llum d'oli, el gall va pensar que ja era de dia. Així que es va posar a cantar com cada matí. Quiquiriquí! El diable va sobresaltar. Com? Ja és de dia? Si encara no ha acabat el pont! Aleshores, la Poneta es va apropar al diable i li va dir: «Vas prometre acabar abans que cantés el gall, però el gall ja ha cantat. I no has acabat. Així que conservaré la meva ànima». «Llamps i trons!», va exclamar el diable. «Sense l'ànima no puc ser persona!». Així que el diable, en perdre l'oportunitat de viure com una persona, va haver de tornar a casa seva, és a dir, a l'infern.
En canvi, la Poneta contemplava encantada el seu assoliment tots els matins. El pont d'Isòvol, un pont sense barana! I amb el dimoni a l'infern i el pont en el riu, totes les criades van anar per aigua, amb ànima i sense por.